Autogovern. Tu sabeu que qualsevol paraula que comença per auto significa cap a un mateix, no? Per tant, autogovern és el govern d'un mateix. El govern de Menorca per als menorquins. El govern triat, elegit per als menorquins per aclarir les coses, els afers que afecten a tots els menorquins. Un govern de Silla. Menorca ha tingut sempre, això és el que és el Consell Insular, en definitiva, és el govern de Silla de Menorca. Menorca ha tingut sempre un Consell Insular. O no? La resposta és que no. Però, quan es va crear el Consell Insular, que després ho veurem, que va ser l'any 1978, per tant, és encara, podem dir, una institució jove, abans, en el passat, havia tingut algun govern, havia tingut una institució d'autogovern a Silla de Menorca. En aquest cas, la resposta és que sí. De fet, les èpoques, els segles, els temps, sense institució d'autogovern, són més pocs que els segles amb institució d'autogovern. Menorca, en general, des de l'edat mitjana fins aquí, ha tingut més temps amb un govern menorquí que no temps sense govern.